Penyorem cap allà. Ara no enyorem ja. Ara no sé si que... Espera, Jaume, necessites... Vinga, agafa. No, sí, no havia estat pràcticament. Estic content de... Sé que per ràdio hi ha hagut alguns testimonis d'antics alumnes de Rafael Vell que han estat molt contundents. Van dir que han estat molt ben bons, que no les entrevistes que m'havien fet ni abans. Deu entrevista mitja pell, però el testimoni després d'aquest cató de forat és una visitant. No te preocupis. El dimés per no fer d'aquesta vall de fam era pensar que es havia de sortir la meva garota. Jaume, però tenc en compte això perquè vaig tenir insistència en aquest punt i no m'agraré molt de veure el protagonisme que cal. Mediante el meu igual i ja Sí. No sé quina tendència tindrà aquesta acció que feia a Julià Mallorca, però sí que sé que serà important que la manifestació del 25 sigui molt concorreguda. I l'any 2007, quan se va fer, vosaltres potser no m'ho recordeu perquè sou tan joves que 4 anys són molts anys, no? L'any 2007, no hi ha quatres, però vàrem poder llevar les teles i vàrem omplir. I vàrem omplir perquè vàrem enviar correus electrònics i propaganda i avisos absolutament a tothom. A les